En Jaume Soler, antic alcalde d'Arbúcies, ha sigut el primer impulsor de la cooperació a les comarques gironines i a Catalunya ha sigut el primer premi Joaquim Vallmajor. Li preguntaríem què n'opina del premi Joaquim Vallmajor. Bé, el premi em sembla que és una bona iniciativa perquè ajuda a difondre un personatge que, tal com tenim aquí en el llibre, té una densitat de treball, de feina i de pensament prou important, i per mi va ser una satisfacció inesperada i sense falsa modèstia immerescuda, perquè evidentment el pes que té l'obra i la vida i la mort d'en Quim, realment per mi no s'hi acosta gaire. I també perquè considero que qualsevol treball que tingui voluntat de transformació ha de ser col·lectiu, i si no és col·lectiu no ho serà. Per tant, amb aquestes premisses el vaig acceptar, de col·lectivitat, de treball en equip i amb la satisfacció de portar el nom d'en Quim Vallmajor. Has parlat de voluntat de transformació. Jo crec que la voluntat de transformació era la voluntat que tenien els joves d'Arbúcies l'any 76, quan van crear l'Assemblea Democràtica, que en certa manera va ser un revulsiu en contra de la dictadura que estava caiguent. Però no parlem de l'Assemblea Democràtica, sinó que podem parlar que gràcies a la fundació de l'Assemblea Democràtica l'any 79 la candidatura d'Unitat Popular va ser la primera que va guanyar les eleccions d'Arbúcies. Jaume Soler va ser nomenat alcalde i a partir d'aquí es va crear podem dir, un pool de solidaritat i cooperació que va fer que va reflexionar-se en tot Catalunya. Podem parlar de com va començar la teva implicació dintre del món de la solidaritat i la cooperació? Sí, tu has citat els antecedents més clau, però cal matisar una mica els protagonismes. Per exemple, el tema de la campanya del 07 és una iniciativa de Justícia i Pau, d'en Joan Gomis i de l'equip de Girona, que hi havia en Montmarquès, hi havia en Jordi Planes i altres històrics, que van recollir la iniciativa que havien fet des de Barcelona i la van expandir per les nostres comarques, amb aquest títol, 0,7% l'impost de la vergonya, explicant o intentant, amb una frase que crec que era molt encertada des del punt de vista comunicatiu i periodístic, que això que havia acordat aquest acord de la ONU era un mínim minimòrum i, per tant, no fer-ho era una autèntica vergonya, perquè l'estat espanyol l'havia signat, però no l'aplicava encara en aquest moment. I aquesta campanya que es va començar a difondre, Arbúcies va tenir una traducció pràctica que va ser una mica determinant en la línia que tu plantejaves en la pregunta, que és que vam decidir fer dues taules un diumenge al matí per recollir signatures, una davant de l'església i una altra davant de la biblioteca, i sorpresivament, aquests dos diumenges, ens vam trobar amb 800 signatures a la mà en un poble que en aquell moment tenia 4.000 habitants. Per tant, un percentatge prou suficient i important com per poder dir que la sensibilitat i la voluntat de la ciutadania d'Arbúcies estava a favor d'aquesta reivindicació. I, per tant, amb coherència i amb lògica, ens la vam fer nostra i vam començar a treballar. I, mentrestant, com que això s'havia fet en altres municipis, ens vam trobar ja que el nucli dur a nivell de Catalunya, però sobretot a nivell de les comarques de Girona, de Justícia i Pau, tenia també la complicitat de diferents municipis, des d'Olot, des de
Caldes de Malavella, etc. I això va portar a que comencéssim a parlar d'inventar, perquè la paraula era, el verb no n'hi ha d'altre, un estri nou que ens servís per aplicar l'impost de la vergonya. Jaume, respecte a Arbúcies, recordo que fa molt de temps, quan parlàvem del tema de com n'era de punter en tema de solidaritat i cooperació, recordo que una vegada vas dir és que nosaltres és un municipi que no hem d'estar pagant focs, com per exemple ho ha de fer Hospitalet o ho han de fer altres poblacions, perquè tu ja eres un alcalde que et movies a nivell de Catalunya i tenies un coneixement molt gran, no?, de molts municipis, no? I no és la pregunta, no és que necessàriament només pugui ser solidari qui té doncs, els recursos necessaris, però tu marcaves aquesta diferència en aquells moments entre tots els passos endavant que podia fer Arbúcies com a capdavanter en aquest terreny en relació amb altres municipis de Catalunya que tu coneixies molt bé i que hi havia alcaldes que també tenien doncs, idees progressistes i que probablement també s'hi haurien volgut apuntar, però per qüestions socials dels seus propis municipis en aquells moments no podies. Ho recordes una mica, això? No recordava exactament la frase, però sí, és lògic. Evidentment, Arbúcies, dintre del nostre relatiu benestar, teníem unes condicions prou bones com per plantejar aquest tema i, sobretot, repeteixo l'anterior, teníem un coixí i demostrat amb aquesta recollida de signatures que no solament teníem millors condicions econòmiques, sinó també voluntat política de la majoria de la gent de ser solidària. Entre els ajuntaments que hi havia, que abans has parlat, a part d'Arbúcies, hi havia Caldes, hi havia Olot, hi havia altres ajuntaments que, en principi, quan has dit que tu volíeu fer un organisme dedicat a la solidaritat i la cooperació, doncs es van haver de fer uns passos previs, diguem-ne, no? Ens pots explicar una mica els passos previs? Perquè és una etapa una mica desconeguda, no? Fins a l'any 86, que en certa manera es crea el Fons Català de Cooperació. Però abans d'aquests passos previs hi va haver-hi algunes complicacions afegides dintre d'aquesta situació. Sí, aviam, el procés s'ha de dir, amb totes les paraules, que va estar sempre encapçalat per Justícia i Pau. Tots hi col·laboràvem, però havia sigut l'impuls. A més, hi havia un lideratge amb en Joan Gomis que era indiscutible. Després se'ns hi va afegir gent que va tenir el seu pes, com en Salvador Sunyer, que era un altre personatge amb un coixí intel·lectual, polític, de compromís, etc., important. Per tant, aquest va ser una mica la línia. I ell, Justícia i Pau, generosament i intel·ligentment, també, doncs es va obrir a tots els que volíem aportar alguna idea i que volíem treballar en equip. Aquesta va ser primer la gran força inicial del fons. No hi havia competències, no hi havia recursos a repartir, tot el contrari, n'hi havies de posar, i, evidentment, si hi havia algunes mínimes condicions com les que teníem nosaltres, doncs ens hi vam poder afegir. Fàcil no ho va ser. Primer de tot perquè coordinar que les comarques de Girona, que va ser el nucli més important d'ajuntaments que ens hi vam adherir, no és que sigui molt extens, però això volia dir moltes reunions, volia dir trobar-nos, volia dir anar donant forma, fins i tot orgànicament, amb uns estatuts, aquesta nova idea, i això ens va portar a la convocatòria l'any 85 d'una primera trobada aquí a Arbúcies. Feia poc que havíem inaugurat la llar de jubilats, la rehabilitació de l'antiga llar de jubilats, i allà vam fer aquesta sessió. Es va preparar, Joan Gomis va fer l'explicació, la justificació del per què es va explicar l'estructura
orgànica que tindria, amb els estatuts, etc. I va haver un ponent que no recordo el nom, però sé que era francès, i que va remarcar la novetat de la idea, que per Europa no hi havia experiència, hi havia ONGs, hi havia fins i tot estats que sí que complien els seus compromisos, però una suma entre administració pública, en aquest cas ajuntaments, i ONGs, realment no existia, i li va semblar molt adient. Però allà mateix, que semblava que allò es podia acabar ja amb un pas previ, va sortir un problema, que va ser que un col·lectiu, una de les poques ONGs que existien en aquell moment, la que presidia l'Àngel Colom, que tenia una campanya ja a Eritrea, que hi havia hagut un problema de fam molt acusat, doncs va objectar que allò que es proposava podia ser una competència deslleial a les ONGs. Evidentment, jo personalment vaig quedar més que sorprès, perquè era tot el contrari. Era captar noves vies de finançament a través dels ajuntaments, però bé, aquest qüestionament ens va obligar a parar el procés, a fer un parèntesi per parar un procés que va durar pràcticament un any per acabar d'enrodonir-ho. Entremig ens en van sortir unes quantes més de dificultats, o sigui que no va ser un part fàcil, sinó tot el contrari. Primer de tot, la concepció no era solament ajuntaments i ONGs i col·lectius de base, sinó que volíem que la institució fos presidida per la Generalitat. I fins i tot donàvem un pes orgànic important, amb 10 vots en la Generalitat i la resta de socis un vot cada un. I me'n recordo que érem reunits a l'Ajuntament de Salt i vam enviar un telegrama, no hi havia ni faxos encara en aquell moment, 84, i en el president Pujol, convidant-lo formalment ja a integrar-se i a presidir el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Vam trigar 8 dies a rebre la resposta, que venia a dir, si no literalment, a dir Catalunya no està sola, que Catalunya està en el món i ha d'estar en el món, però en aquest moment no va dir no toca, però com que la frase la va patentar ell, la faig servir clarament. Per tant, primer problema, perquè la fórmula era, jurídicament, era un consorci, que hi poguessin entrar amb igualtat de condicions administració pública i administració privada. I teníem fins i tot els estatuts ja pràcticament vestits i aprovats. La segona dificultat, també important, la Diputació de Barcelona havia tingut un pes des del primer dia significatiu. Per exemple, els estatuts els van redactar el gabinet jurídic, algun dels gabinets jurídics de la Diputació, i, evidentment, ens semblava que havia de tenir la vicepresidència. Si la presidència la tenia la Generalitat, la Diputació de Barcelona, per la seva significació, havia de tenir la vicepresidència. I ja estàvem a punt, ja en Pujol, ja la Generalitat s'havia despenjat, i pràcticament la Diputació li tocava la presidència. I sorpresivament, en un dinar amb en Carbonell, que era el que feia de portaveu polític de la Diputació, em convida a dinar a Barcelona i em fa saber que la Diputació s'ha replantejat el tema i que no s'integrarà en el fons català. Però escolta, quin argument, quin problema hi pot haver? No, és que, en definitiva, cantant o xiulant,
ho confessa, volem tenir un protagonisme que dintre del fons no tindrem. O sigui, portar la cooperació en el camp del protagonisme ens semblava, almenys a mi en aquell moment, doncs, un pecat no venial, sinó un pecat mortal. I en la discussió vaig intentar convèncer-lo que s'equivocaven, i dic, però com ho fareu? Diu, no, nosaltres, com que la Diputació i el SUC té una ONG que es diu les Segòvies, i les Segòvies serà el pal de paller de la nostra... I els vaig dir, no és que tingueu molt bona relació el PSC i el SUC en aquell moment, perquè competien en molts espais, sobretot a l'entorn de Barcelona, dic, i dubto molt que ho acceptin. Diu, ho farem a cop de talonari. Després d'aquesta frase, que em sortien els ulls del cap i foc pels queixals, immediatament vaig anar al despatx d'en Joan Gomis i li vaig dir, Joan, tu que tens accés a tots els mitjans de comunicació, ets una persona que fas col·laboracions, ja ha passat això, jo et demano que ho expliquis. I va publicar a La Vanguardia un titular, un article, amb un titular que deia cooperació a cop de talonari. Evidentment, cap de 10 minuts d'haver sortit la publicació m'estaven trucant i dient que no era veritat això que jo havia dit. I escolteu, és tan cert com que el sol surt cada matí. I per tant no em vingueu amb punyetes. Des de llavors hi va haver gent que em va girar la cara i em va retreure moltes coses, però bé, aquesta va anar. Finalment arriba el dia i a Salt, cap d'un any, el 85, es convoquen una assemblea i constituïm el fons. La petita anècdota, però important, és que no hi havia cap proposta de junta. Tot anava improvisat i amb bona fe. I alguns ens van dir, home, aquí, si no hi ha la Diputació, si no hi ha la Generalitat, aquí hi ha una persona, pel tipus d'Ajuntament, hi ha mitjà, gran, i pel seu caràcter, que és en Salvador Sunyer, ha de ser el president. I ell no sabia que li presentàvem, i sobre la marxa, quan anem a decidir candidat Salvador Sunyer, no volia acceptar, però va haver d'acceptar i va ser, evidentment, un dels grans puntals i el primer president del fons, que crec que li hem de retre memòria en aquest moment ara que celebrem també l'aniversari del fons. Que trobo molt indicatiu que fa tants anys administracions locals, que no són els grans poders, però sí que són els poders més a prop de la ciutadania, juntament amb associacions, ja aquí a Catalunya, no sé si al País Basc hi havia alguna cosa semblant, perquè te trobaves molta cooperació del País Basc amb altres països, però no sé en aquell moment, però que aquí a Catalunya es posin en contacte i creen el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i que els grans poders, com la Generalitat o com la Diputació, quedin fora perquè tenen un enfocament totalment diferent. No podem saber què pensava en Pujol, perquè tampoc mai ho acabàvem de saber, però si ell considerava que no era el moment o que no li tocava, potser tenia por que hi hagués un contrapoder amb els municipis. I la Diputació està clar, no? I el que parlem de la campanya, no? Del 0,7, que és una reivindicació que encara estem tinguent, a mi m'agradaria que primer ens fessis una petita explicació de per què el 0,7. És a dir, per què nosaltres com a països, doncs, dintre el terme de justícia global, no? Per què encara ara, per què es reclamava el 0,7 que representava i per què encara ara no s'ha aconseguit? En aquell moment hi havia una raó objectiva i fins i tot científica. L'equip d'experts de la ONU en aquest tema calculen que si cada país desenvolupat dedica l'1% del seu pressupost a l'ajuda internacional, això podria resoldre en 20 anys tots els problemes del sud. En aquell moment apareix, entre aquesta primera proposta i després el 0,7, apareixen les ONGs. Llavors es calcula que les ONGs poden aportar el 0,3
i la ONU doncs, retalla la seva proposta en el 0,7. Per tant, té aquesta base. La prova, com dius tu, és que això no s'ha complert mai, cap país pràcticament ho ha complert, i si ho ha complert formalment després amb la política d'importació, exportació, etc., d'armament, etc., doncs desvirtua absolutament, i ara ens trobem que 40 anys després tenim un món més desigual del que en aquell moment hi havia. Sí, no s'ha complert mai. Tu, com a alcalde que has estat, què representava per un municipi dedicar el 0,7? És a dir, tu creus que realment hi havia altres partides necessàries per un municipi, que quedessin coixes pel fet de dedicar el 0,7? I un altre tema és si aquest 0,7, les partides havien d'anar bàsicament destinades, suposo jo, que a educació, a sanejament, hi havia unes prioritats respecte als països del sud, no? Com per exemple la sanitat i l'educació deuen ser bàsiques perquè després es pugui tirar endavant un altre procés de desenvolupament, que si no es té educació i sanitat quedarà també com despenjat. Això ja ho preveio, també? Bé, comencem pel final. Això no estava previst, no hi havia cap reglament que marqués prioritats, el que passa que aquests dos camps, per pura lògica, era la major part, el 80% de la feina que feien les ONGs, perquè precisament eren els organismes que havien començat a treballar molt entorn de sectors progres de l'Església i, per tant, ensenyament, educació, sanitat, eren els temes primordials. Però no teníem en aquell moment prioritats. Hi havia la possibilitat de que cada ajuntament que feia l'aportació en el fons aportés algun projecte, i els que vam començar a tenir agermanaments per aquella època, doncs presentàvem el del nostre propi municipi agermanat. Per tant, això afectava el pressupost. Sí, evidentment. Aquests diners els destreien d'altres partides, però com que era un acte, almenys a Arbúcies ho va demostrar la gent, un acte de generositat i de coherència amb la justícia que és necessària pel món, no vam tenir mai cap problema. I, de fet, hi va haver ajuntaments que els hi va costar una mica més, perquè hi havia algun col·lectiu que ho posava, però quan s'hi apuntava no se n'esborrava cap. Què vol dir? Que la població interioritzava aquest tema i també hi veia i trobàvem l'intercanvi, si era un agermanament o uns contactes habituals, doncs hi trobava factors positius. Però, evidentment, no deixava de ser una experiència que calia explicar i que calia demostrar que es gestionaven bé, perquè això és un altre tema. Una de les crítiques era, clar, els països del sud, d'això s'ho patejaran els 4 dictadors. I llavors això calia fer una pedagogia que alhora, si eres capaç de fer-la bé, reforçava encara més els lligams i les necessitats de l'ONG. Abans has parlat de les complicacions de la formació del fons, però un cop format el fons, una de les primeres passes que fa el fons, ja n'has parlat tu, és dels agermanaments. Jo suposo que, en certa manera, la gent no entén què comporta un agermanament, diguem-ne, i aquí a Girona, per exemple, a les comarques gironines, Arbúcies va agermanar amb Palacauina, a Girona amb Bluefields, Salt amb Quilali, Caldes amb... I llavors a partir d'aquí em sembla que tu sempre els has defensat perquè en certa manera era una manera d'assegurar la solidaritat i la cooperació entre els diferents municipis a través, podem dir, precisament de la via municipal, que això era important, no? Podria ser interessant parlar, quan parlem dels agermanaments, i que tu encara actualment els estàs defensant, perquè fins fa relativament poc encara havíem anat a parlar al fons d'aquesta història, doncs a partir d'aquí seria interessant que poguessis... Fa 8 dies vam celebrar el 40è aniversari aquí a la plaça de la Vila. Sí, això ja t'ho volia... Però això llavors t'ho volia reflectir amb els brigadistes, que és una altra part de tota aquesta història. És que
La resposta que t'haig de donar és que els agermanaments neixen molt gràcies i per mort del treball de les brigadistes. O sigui, en aquell moment, al haver-hi cooperació i projectes, hi ha agermanaments o no, però potser no són agermanaments de facto ni legals, però sí que hi ha una vinculació. Hi ha coneixença i resulta que hi ha un grup de joves que se senten motivats per anar a un lloc on hi ha un projecte del seu municipi o de la comarca, a conèixer i a passar un temps. I, evidentment, també hi ha col·lectius d'ONGs que també potencien els agermanaments, que el seu treball de conscienciació és bàsicament a través dels agermanaments. Però sí que hi ha una vinculació entre l'ajuda a cooperació i els agermanaments. Què comporta dues ciutats que estiguin agermanades, dos països que estiguin agermanats? Què comporta això? Comporta, primer de tot, conèixer-es. Fer un agermanament a cegues vol dir que hi ha algun contacte humà, del tipus que sigui, un immigrant que està visquent aquí, i que ha arrelat i que té vinculació, etc., pot proposar fer un agermanament. La segona via i la més important, és això, les brigades. Les brigades són una font realment esponerosa i generosa de cooperació, perquè la gent va voluntàriament, pagant-se el viatge, conviu amb famílies, sigui a Àfrica, sigui a Amèrica Llatina, sigui allà on sigui, i evidentment hi ha una assumpció de la realitat, tant dels problemes com dels valors d'aquella societat, i evidentment quan arriba aquí els transmet amb altra gent del seu entorn, i si hi ha un agermanament o no hi ha un agermanament, doncs fa que l'Ajuntament afectat se senti motivat o compromès, perquè de vegades eren agermanaments que s'arrencaven, s'havien d'arrencar gairebé de terra perquè la voluntat política no hi era. Podien estar al fons perquè hi posaven 4 duros i ho tenien mal de caps, però clar, tenir un agermanament amb brigadistes i tot plegat era molt més complicat. És una de les peces més importants, jo crec, que fruit de la cooperació, perquè comporta una aportació directa, autènticament generosa, no reps res, ni un diploma, i en canvi reculls tot el tema del treball solidari i de les necessitats que aquest país té, i llavors fas de difusor i fas l'expansió d'aquesta realitat. Aquesta vinculació jo la voldria remarcar, germanaments, cooperació i brigades. Coses que cal dir, siguem realistes, que tots 3 àmbits, que són, l'ideal seria que fossin conjunts i complementaris, està baixant, està desapareixent literalment. És trista la realitat, en l'època que hi ha més guerres, més morts, més necessitats, més catàstrofes, que realment les noves generacions no tinguin com a prioritat, o sectors de les noves generacions, tinguin com a prioritat conèixer una altra realitat i conviure-hi, encara que només sigui un mes. De les noves generacions, abans ho dèiem de les joventuts del PP. Ara potser ho estem dient en un sentit més ampli, però m'ha interessat molt el que has dit de les aportacions que des del sud es fan al nord, dels valors, perquè és veritat que, com dius tu, aquests 3 eixos representen una aportació voluntària i generosa de les persones d'aquí, coneixent una altra realitat, podent-s'hi implicar i comprometre. Però què rebem nosaltres a canvi? Perquè també sempre la cooperació sembla que nosaltres aportem
però si estem realment en contacte amb poblacions d'altres parts del món, sigui en l'àmbit que sigui, crec que amb el temps tots plegats som molt conscients de també això que deies, dels valors i del que ens aporten ells a nosaltres. Amb aquest contacte tan directe dels brigadistes i de la cooperació que va ser, no?, en aquell moment, explica'ns una miqueta més bé quins valors o quins aprenentatges rebien les societats arbúcies, en el cas del teu municipi o en general la societat catalana, de totes aquestes aportacions. Bé, la pregunta és una mica difícil perquè tot depèn de cada persona. I cada persona pot anar en una brigada de 12 persones i que hi hagin 12 objectius complementaris, no diré oposats, complementaris, que motiva el que aquella persona es compri el bitllet i vagi i accepti treballar en equip, etc. Però un dels elements importants és poder comprovar, els brigadistes, que hi ha altres maneres de viure, i això en una societat com la nostra, feta a cops de caixes quadrades, és més important del que sembla. I molta gent s'ha enriquit precisament veient que amb menys recursos, que de vegades amb sostres i amb límits quasi bé de la pobresa, hi pot haver alegria, felicitat, solidaritat i humanitat, exactament, és un altre factor determinant. Per tant, aquest intercanvi entre cultures és una de les coses que jo crec que avui dia, si haguessin de posar assignatures noves a les escoles o impostos nous, no impostos, línies estratègiques dels governs, hauria de ser la de l'intercanvi de la solidaritat i dels valors de totes les diferents ètnies, cultures que hi ha en el món. Això realment ens enriquiria en gran manera i faria el món més just i més fratern. Quan parles de les ètnies i cultures del món, és interessant perquè si mirem l'evolució, en certa manera, de la cooperació i la solidaritat aquests, podem dir, 50 anys últims, resulta que essencialment les comarques gironines, doncs, les primeres accions de cooperació i solidaritat es van centralitzar molt en Sud-amèrica, no?, i Centroamèrica, essencialment per la revolució sandinista, per huracans com el Joan al mig i totes aquestes històries. Però aquesta situació ha anat evolucionant des de que es crea la coordinadora d'ONGs a Torroella fins avui, que en certa manera va, com dius tu, va una mica de baix. Bueno, no, una mica no, va bastant de baixa la situació, no?, diguem-ne, i que per altra banda doncs, hi ha hagut moments, com per exemple la història de Ruanda i la mort d'en Quim Major, que ens presenten un altre continent, que no és Àfrica, sinó que és una part d'Àfrica també, perquè parlar d'Àfrica està equivocat, o sigui, Àfrica és un molt continent i moltes històries, no? Llavors, per altra banda, també hi ha l'arribada de la immigració africana i tota la història. I abans tu deies això de la solidaritat. Tu com creus que tot això canvia la mentalitat de la societat i també dels equips de cooperació i solidaritat dintre de la nostra situació, no? És que em feu unes preguntes que necessitaríem tot un curs i molts més experts que no pas jo per poder-ho justificar i explicar. Bé, Àfrica ha sigut sempre un món desconegut, fins ara mateix. Ara el coneixem pels africans que viuen aquí, però això no vol dir que coneguem Àfrica, que és molt diferent, perquè, entre altres coses, doncs és lògic que ells s'integrin més a la nostra societat que no aportin costums, maneres de viure, etc. Però hi comença a haver, en moments determinats,
per la gravetat de les situacions, hi ha en aquells anys, per exemple, el Fons Català, junt amb el mallorquí, doncs fa una campanya a favor de Burundi. Per un Nadal es fa una campanya i es recullen molts diners i es fa. Perdona'm un parèntesi abans, que ara com que ho tinc al cap ho dic. Tots els fons de l'estat espanyol els impulsa el Fons Català. El Fons Basc és el tercer, el segon és el gallec, perquè hi ha un alcalde progressista, no se'n recorda com se deia, i després al País Basc hi havia gent, brigadistes que treballava molt a Nicaragua i que llavors tornen aquí, i llavors amb el treball municipal. Per tant, llavors Mallorca, Menorca, Andalusia, etc., tot això anàvem fent, com es deia en aquell temps, el salpàs, que feien els capellans en l'època, a tirar amb sal, que tiraven sal i aigua en les parets i allà quedava una senyal per sempre més. Tanco el parèntesi. Perdona, però ara no me'n recordo. La pregunta l'ha fet ella. No, jo estava amb el canvi que hi ha hagut dintre de les nostres societats, també de l'aparició d'un nou continent com ha sigut Àfrica, que en certa manera aquest nou continent es coneix també a través de guerres i desgràcies, com la mort d'en Vallmajor, no? Sí. I afegeixo una cosa, que el Fons Català també va tenir present a partir d'un moment determinat i que té molt que veure amb la població africana, ja que ho toqueu, que són les experiències de codesenvolupament, que molts municipis també tenien, suposo que en tens una valoració, perquè es tractava una miqueta de que joves que havien fet el procés de la immigració i que ja d'alguna manera havien reeixit, doncs llavors es posaven en contacte amb regidors, amb alcaldes o alcaldesses dels municipis on residien per fer projectes en el país d'origen, que ells coneixien bé quines eren les necessitats i de quina manera es havia de fer, i que a la vegada això també representava per ells un procés d'inclusió social perquè entraven en contacte amb els ajuntaments i era també una forma de tenir aquesta doble... Això va venir més tard, oi, Jaume, em sembla? I crec que aquesta via va ser molt poc aprofitada. En Amèrica Llatina hi havia unes connotacions històriques molt més llargues i profundes i culturals. Àfrica va ser sempre, i encara és, una gran desconeguda. Jo crec que coneixem més bé Xina, per exemple, que molts dels països d'Àfrica. Coneixem els problemes, però conèixer-los en profunditat... Però bé, hi va haver un moment que Àfrica, per totes les situacions que patia, el fons hi va donar una prioritat i tenia un delegat a Centreamèrica, Amèrica Llatina, i una a Àfrica, i tenia una representació. Per tant, i en el moment de tots els problemes dels grans llacs, que va ser una gran tragèdia que encara no s'ha escrit prou per explicar-ho, es va fer... Es havia ajudat a crear el fons mallorquí i el fons menorquí, i resulta que hi havia tot un col·lectiu de mallorquins, molts capellans o excapellans, que havien treballat a Burundi. I Burundi va ser, dintre el problema de Ruanda i el Congo, etc., doncs va ser l'últim de la cua i, a més, un dels més afectats. I llavors es van posar d'acord els dos fons, mallorquí, i una per Nadal del 80 o 90, doncs es va fer una recollida de diners amb un gran èxit, es van recollir molts diners i llavors amb l'orientació i l'acompanyament d'un mallorquí que havia estat treballant com a capellà a Burundi, doncs va fer una delegació per anar no a Burundi, perquè la guerra encara estava encesa, sinó als camps de refugiats que hi havia a Tanzània. O
O sigui, vam anar a Tanzània. I va ser una experiència, almenys pels que la vam poder viure, molt frapant, moltíssim. No vaig voler fer cap foto al camp de refugiats perquè és que i em vaig fugir tan ràpidament com vaig poder perquè era un crim de lesa humanitat el que estava passant allà amb aquells refugiats de Burundi. I amb això, amb aquestes circumstàncies, va tenir durant un temps una certa tensió dintre del fons, ja que parlem del fons, doncs va pujar una mica el nivell de la tensió amb aquest delegat i aquest representant. Jo crec que aquest moment torna a estar en una situació absolutament desatesa, més que desatesa, que sembla paternalista, oblidada. Àfrica continua estant oblidada i continua tinguent els problemes de fa 40 anys. Problemes interètnics generats i motivats pels exteriors, pels que venen armes, pels que preparen líders a casa seu perquè després vinguin i des d'Uganda ocupin tots aquests països, etc. Vull dir que... Què voleu que us expliqui? Què voleu que us expliqui si aquí està explicat amb tot el detall? Justament és aquesta qüestió de l'Àfrica que segur que també a Amèrica hauríem pogut fer aquesta reflexió, però potser l'Àfrica ens la va fer d'una manera més intensa, també a partir de tota l'experiència de Ruanda i de Congo, és posar com de manifest, dintre d'aquest món global, cada vegada més global, els interessos de les grans corporacions rapinyaires, o sigui, depredant recursos i tot el que representa per les poblacions que hi estan afectades, no? El cas de la guerra al Congo, instigada des de Ruanda, tot això que a vegades en diguem conflictes interètnics, però que estan realment motivats o esperonats d'alguna manera, aprofitant qüestions per interessos exteriors espuris. La humanitat va néixer a Àfrica i fins avui quasi havíem viscut creixent i canviant, però amb un equilibri que era admirable. I en canvi ara, realment encara ara és trist. Un altre factor potser que diferencia és que la lluita política, els problemes a Amèrica Llatina es traduïen, per bé i per mal, amb lluites polítiques i fins i tot amb lluites guerrilleres, i que a algun lloc aquests sectors progressistes podien arribar a guanyar. Sí, però l'Àfrica va haver de prendre un altre. Realment els paràmetres de funcionament són realment ben diferents i encara necessita no ajuda, sinó que no em donguis la mà, treu-me el peu de sobre. Treu-me el peu de sobre, exacte. Àfrica encara, per mi, i el llibre, si algú té algun dubte, li recomano el llibre d'en Quim Vallmajor, realment està una mica en aquesta situació. I a més, amb la internacionalització forçada dels països menys habitats i més petits de tot Àfrica i Àsia, que és Israel, imagina't com tenim el món. Sí, de fet és un canvi de paradigma totalment, si ens situem en el moment present, no sé si hem de continuar també una miqueta amb la història del fons, Sí? Doncs ja ens... No és pel fons, sinó que el fons en principi és per la solidaritat i la cooperació en aquest moment, no? I a mi em sembla que Arbúcies, que va ser com una mena de far, diguem-ne, de la cooperació, home, hi havia moltes notícies que feien referència a Arbúcies, però que realment es reflectien a tot el Principat, diguem-ne. Perquè els periodistes no sabíeu què escriure. Home, també tampoc. No teníem notícies. No teníem notícies. Estaves molt ben disposat. I tu estaves disposat, diguem-ho així.
No, però jo vull dir Va ser un que... treball col·lectiu des del primer dia. Us he posat Sí, exemples. he dit Arbúcies, no he dit en Jaume Soler, he dit Arbúcies. Sí. Tot el No, govern però vull dir que d'Arbúcies, el mateix diguem-ne. fons va tenir gràcies sobretot a Justícia i Pau i la generositat dels que el lideraven, com en Joan Gomis i la gent de Girona, i la capacitat i perspectiva de gent que no es cansava, com en Jordi Planes, encara no es cansa ara, encara no es cansa d'insistir en les grans causes i editant l'agenda llatinoamericana, que és una altra eina de coneixement, de reflexió, imprescindible si vols realment conèixer aquests mons. Però d'una certa manera tu, als 23 anys, als 24 anys que vas ser alcalde, vas mantenir la flama encesa, diguem-ne, no? Que llavors... llavors va venir altres circumstàncies que la flama no va cremar tant, diguem-ne així, i que en certa manera això repercutia en un concepte de solidaritat i cooperació que es tenia arreu de Catalunya, diguem-ne. Ara resulta que aquest concepte em sembla que ha decaigut bastant i en certa manera també la solidaritat i cooperació, ja sigui a través del fons, que potser s'ha polititzat massa, ja sigui a través de la formació de noves entitats, com pot ser l'Agència Catalana, s'ha, podem dir, professionalitzat i en certa manera s'ha perdut tota la pulsió, podem dir, voluntària que hi havia en aquell moment, no? Diguem-ne així. Bé, evidentment, les entitats evolucionen en funció del temps que viuen i de les circumstàncies. I estaria força d'acord amb el que tu planteges. No per menystenir ni criticar els treballadors i els tècnics, sinó una mica la concepció i l'ús que es fa d'eines que eren i han de ser necessàries i imprescindibles i que ara potser no ho són tant. D'entrada hi va haver un boom d'aportacions econòmiques que ara ha caigut, hem picat. Per exemple, Arbúcies, que evidentment ens vam comprometre des del primer dia, entre l'agermanament i sobretot amb el caliu i el suport de la pròpia gent, doncs vam arribar a aportar el 2,2% del pressupost, no el 0,7% ni l'1%, el 2,2%. I evidentment que hi havia gent disconforme amb aquest tema i crítics, i era ben lògic que ho fessin, però teníem arguments per demostrar-los, primer de tot, la inversió eficaç d'aquests recursos, perquè és el primer. Quan algú et critica, que et critica que ajudes els pobres, és que té molts calés. I evidentment, llavors els havíem d'explicar que nosaltres també sabíem administrar, encara que no fóssim bons empresaris, o empresaris lluents d'Arbúcies. Però tot això ha anat baixant i realment sí. En aquest moment, l'any passat, em sembla que en el pressupost de l'Ajuntament d'Arbúcies hi ha 0 euros per cooperació internacional. Això suposo que en tenim la culpa tots, la responsabilitat és de tots, no solament dels que acaben prenent una decisió, però és evident que si no hi ha voluntat política en els que prenen les decisions, això és gairebé inevitable que passi. Si un malalt no el cuides, se t'acaba morint. Si la cooperació no la difons, no la comparteixes amb la gent, s'acaba morint i és trist. Per exemple, hi ha hagut des de fa anys una campanya de descrèdit, diguem-ne, per la solidaritat i la cooperació, i amb un referent que diuen nosaltres sols. Per exemple, les primeres coses que han fet els governs que en aquest moment estan pactant Vox i PP és treure la cooperació perquè diuen que aquests calés són els calés malmenats i per exemple, Madrid també ho ha fet, no? Que no volen dedicar a aquesta història. A partir d'aquí, doncs, potser no s'ha explicat prou això que explicaves tu abans, els beneficis d'aquestes dues realitats, de la solidaritat i la cooperació dintre de les comunitats, no? I més això es dona en un moment de, podem dir que hi ha
la màxima arribada de gent, podem dir, nouvingudes, que per una banda intenten treballar aquí però també volen treballar amb les seves comunitats. Però en certa manera hi ha aquesta campanya de desprestigi que ha estat minant la idea original, que era una idea positiva, i ara en aquest moment la presenten com una idea negativa i que va en contra dels interessos socials de determinades comunitats, no? Diguem-ne així. Totalment d'acord. En aquest moment la situació de la cooperació, tant en l'aspecte d'informació, coneixement i aplicació i fins i tot d'organització, està en uns moments baixíssims i la demagògia, l'afirmació demagògica és la que dius tu, que els diners són llançats, no és veritat, no és veritat. Si tothom pogués viure a casa seu amb dignitat, evidentment, aquest problema que diuen que no saben com s'ha de resoldre, tindria la meitat dels problemes ja resolt, perquè ningú vol marxar de casa seu voluntàriament. Marxa quan realment es mor de gana o no té les condicions mínimes per estudiar o de salut, etc. Per tant, la justícia, un món més just, seria un món molt més equilibrat en tots els sentits, no solament humanament, persona per persona, sinó com a societat, com a conjunt global. I això no és que no ho entenguin, segons qui, no els interessa entendre-ho, perquè realment els grans negocis no es fan venent tractors, sinó venent bombes i avions i vaixells, etc. La gran font de riquesa per segons qui, per bona part de la gent que mana, està en que hi hagi malestar, que hi hagi fam i que hi hagin forces morts per la guerra. Sí, és com una miqueta... No sé si m'he posat una mica sentimental, però és que és el que penso. És que és la indústria... Parles del neocolonialisme, que al final és tota aquesta història, no? Aquesta indústria de la destrucció, que és el que ara està funcionant, per aquests interessos, no? Que evidentment no ho diran directament, que és això que pretenen, es busquen altres banderes, altres excuses. Això és així com dius. El preocupant també és com està filtrant entre la població. És a dir, com d'alguna manera, a part de defensar aquests interessos depredadors que dèiem al principi, estan aconseguint que sectors de la població més empobrits, perquè també és veritat que en les societats del nord hi ha situacions de més empobriment, doncs s'enfrontin, no? Allò que es diu la guerra de pobres contra pobres. Clar, això és la posició contrària a tot el que és positiu i a tot el que era el món de la solidaritat i la cooperació. I de vegades escoltes a gent, no? Coneguts que estan comprant aquesta idea antisolidària, no? I deshumanitzadora, sobretot, de poblacions que venen d'altres orígens. Tant sigui no continuar amb la cooperació en els països d'origen o fins i tot ser insolidaris i estar deshumanitzats en poblacions que han vingut criminalitzar totalment la solidaritat. A les noves poblacions. Llavors, esclar, aquesta criminalització suposo que ja pretenen que sigui així, però això ens aporta un enfrontament i una guerra a les nostres pròpies societats, perquè estem en aquest sentit, no? Quan hem vist Torre Pacheco, hem vist alguns exemples ja de gent que han anat a apallissar immigrats, per dir d'alguna manera, no? Però si això es continua així i per desgràcia sembla que per les opcions polítiques que es van imposant cada vegada més i per la sensibilitat que aconsegueixen transpoar entre la gent del poble, si això continua així estem en una situació molt i molt complicada. Hi ha algun expert del món periodístic que diu que ens queden 72 hores a la humanitat, 72 hores explicades d'alguna manera. I jo crec que els que tenim una certa perspectiva de 40 anys, que és el que estem ara més o menys repassant, no colonialisme, hem tornat al súmmum de l'imperialisme, que és la sublimació i la puja de nivell absolut
del mecanisme colonial que podia ser paternalista fins i tot, que els pots atipar perquè continuïn menjant de lo teu, però és que ara no. Ara, amb la situació, i no cal dir noms i fer-los més propaganda, però tenim la humanitat en risc de supervivència. Sí, bueno, hi ha la teoria aquesta de la reemigració, aquesta conforme doncs, volen recuperar l'essència, podem dir, d'allò francès, d'allò espanyol, que en el fons es situa blanc, cristià i aquestes històries, i a partir d'aquesta teoria jo crec que és una teoria que surt de la por de les mateixes estaments socials que tenen por de determinades situacions, no? I no entenen que al final les migracions ha sigut el que normalment han conformat els pobles i les societats, no? Però ara aquesta història s'està imposant i el primer que fan és intentar doncs, que no arribin, o el que en dic jo el model ejido, que és allò que treballar al matí, treballar a la tarda i anar a dormir a casa seu, que a casa seu pot ser a l'altra banda del Mediterrani. No? Podríem fer un pont d'aquests atòmics i fer-los anar així. Segur que està inventat, això. És el que s'està plantejant. No aplicat, però inventat sí. Sí, no? Aporten aquí feina, però no gasten cap servei. No, és això, és el súmum de l'explotació, no? Això ens aporta doncs, a èpoques de fa 500 anys enrere fins cap aquí, no? De l'explotació del ser humà per al ser humà. I ja està, sense més... I la pregunta és com hem arribat en aquesta situació si hem començat a parlar de fa 40 anys i de cooperació i de solidaritat. Quan hauríem de... No diuen que la humanitat avança, evoluciona i avança, doncs en aquests 40 anys, en aquest àmbit concret, realment no podem ser massa o gota optimistes. De fet, s'avança, l'espècie sobreviu si coopera. Si no cooperem, l'espècie no sobreviu, no? Al contrari, ens estem autoeliminant d'alguna manera, no? Que potser no ho veiem d'una forma molt... en les nostres societats d'una manera molt clara, però sí que ja hi ha proves arreu, no? Una altra qüestió que potser s'escapa una miqueta, i és que anant una miqueta al principi, quan parlàveu dels premis Vallmajor, no? Que d'alguna manera la meravella hi vàrem assistir tots, potser la meravella que ens van aportar aquests premis va ser veure com hi ha tantes associacions de la societat civil en aquests moments tan complexes que estem dient, però que en canvi estan posant el seu gra de sorra, que el gra de sorra és molt important perquè potser no té una dimensió, diguéssim, mundial, però sí que la té local i sí que afecta a persones concretes amb les que s'està treballant, no? A mi em va impressionar molt veure tantes entitats que es varen presentar o que els organitzadors varen considerar doncs, que n'eren coneixedors, varen considerar que valia la pena que es donessin a conèixer, com estan actuant independentment de tota aquesta estructura mundial tan dura i tan nefasta que ara estem tinguent, no? I això sí que dona esperança, perquè si a molts municipis això es continua mantenint, potser ja no tenim tant la dimensió mundial que hauríem de tenir també de la cooperació, però potser vol dir que és una barrera de resistència contra aquest atac i aquesta ofensiva tan forta que estem tenint. No sé si... Totalment d'acord. Hem celebrat el 40 aniversari, hem editat un petit fulletó d'aquests 40 anys i en la conclusió final hi ha una foto d'un nicaragüenc i un català repenjat un a l'altre dalt d'un turó, asseguts a dalt d'una pedra, i la frase que resumeix que hem tret d'aquella foto és: de Nicaragua ens arriba una de les 1000 veus dels resistents. L'esperança encara és ben viva. Acompanyeu-nos. Aquesta era la conclusió, perquè evidentment plorar no serveix de res. Resistir, analitzar la realitat és imprescindible, però hem de resistir. Els que ens sembla que tenim alguna cosa clara i
encara ens queda alguna mica d'humanitat, la resistència davant de aquestes agressions que posen en perill la humanitat és una força. I d'aquests països ens arriben molts exemples de resistència. Com diu l'himne dels brigadistes, puño en alto, mano abierta. Sí. La satisfacció que hi ha moments em pugui sentir coherent amb el que he pensat sempre. Moments, perquè durant el dia hi ha segons només en què des de dins em surt aquesta satisfacció. I què queda? Bé, em queda poca cosa, perquè a més estic malalt. L'esperança. L'esperança per la gent que ens ha agradat comprometre'ns i lluitar és l'últim que podem perdre. Que és un tema que ara d'aquesta fusió, no sé si ve a tom o no ve a tom, un dels fruits de l'agermanament són les parelles mixtes de Nicaragua. N'hi ha poder 15 o 20 de parelles mixtes. I això és un valor en si mateix ja, perquè és la fusió en el moment més extrem del delit de la pell i el compromís polític, tot barrejat, i ens surten nens i nenes una mica foscos i ja està. Fora de micro diria que l'Ayuso te compraria l'argumentació. No t'entenc. L'Ayuso te compraria l'argumentació. L'Ayuso de Madrid, amb això del mestiçaje, te la compraria. Ni cal ni citar-la, jo crec. Però ja... Aquesta gent... Fora de micro que he dit, Sí. Per ells els llatinoamericans no són immigrants. Qui diu que és racista? No és pas racista, aquesta dona. I la nacionalitat ràpida, perquè voten dreta. Sí. Ara mateix alguns d'ells, bastants. Alguna cosa que vulguis dir més, Jaume? Alguna cosa que tu vulguis afegir, que no t'haguem El que tu, vosaltres considereu que hem de tocar, també? Amén. És que havia estudiat per capellà, també. Els salesians, igual que jo, vaig anar als salesians, també. Els salesians, però llavors jo vaig anar al seminari. No com a capellà, no, sense capellà. Jo 3 anys per estudiar per capellà. Aquests sou els més perillosos, Aquests, bueno! Home, teniu molta teologia al cap. Voleu vosaltres tocar un altre tema? Ha anat bé o què? Vosaltres com... Ha anat molt bé, home, per feina. Sí, però que voleu que preguntem alguna altra cosa? Serà difícil que ens escoltin, Home, han d'editar la feina. No ho dic per la feina, no ho dic per la feina, sinó perquè precisament si hem anat evolucionant en la conversa cap al pessimisme, o un cert pessimisme, és perquè realment aquest tema no té la divulgació ni la... Però el missatge, al final tot és un missatge d'esperança. Sí, no ens hauríem Sí, pas de quedar. és que sense... Jo no entenc com es pot viure. Al final la història és un pèndol. Sí. Que va cap a un cantó i cap a l'altre. I mira, la societat va en períodes de destrucció i de construcció. O sigui que... I ara estem en molt de destrucció. Mira què hi farem. No sé si hi ha una relació directa, perquè entremig han canviat les generacions i, per tant, que ja hi ha un tall, vulguis o no vulguis, físic, d'edat, de cultura, etc. Per tant, no sé si hi ha una relació directa, però sí que el que és cert és que l'esperit de resistència i de solidaritat a la resistència continua existint. Però, clar, el problema és no que hi hagi resistència, és que hi hagi canvi de sistema que solucioni els problemes que ell mateix genera, no? Que parlàvem
Avui dia a Catalunya hi ha més imperialisme en el sentit literal de que jo ho vaig aprendre quan tenia 16 o 17 anys, llegint clàssics, que no pas fa 30 anys que sortíem d'un relatiu benestar, hi va haver un creixement, etc. Per tant, gràcies als resistents es manté i no explota, i gràcies al sistema es va perpetuant de manera... I això, com casa, no ho sé. Ara no diré amén perquè no els vull casar. A veure, el problema és que en situacions complicades sempre surten elements de resistència. Jo, per exemple, fa 4 mesos vaig entrevistar amb en Jamal Khaled, que és un periodista palestí, al qual li van matar un fill, i va haver que fugir de Gaza perquè realment el volien matar, i ara actualment viu a Segòvia, i ell em va dir, mira, encara que facin desaparèixer Hamas, la resistència palestina serà sempre. Jo crec que davant d'aquestes situacions complicades la societat civil s'organitza i munta elements de resistència. El problema és com a vegades com la societat institucional, o sigui, les administracions llavors volen reprimir o volen fer que aquest moviment de resistència desapareguin. Un cas és el que es dona ara a Madrid, que per exemple a l'Ayuso no els dona el famós bonus del metro amb els immigrants. Per què? Perquè amb això hi havia un element de resistència i tal, o els desnonaments. A partir dels desnonaments hi seran. El problema és que ara la tendència en determinades situacions van cap a l'altre cantó, per ara. Però això canviarà. Jo veig un fil conductor important amb el que tu plantejaves abans, com a mínim de fa 100 anys, perquè en l'època de la República i fins i tot abans, els ateneus populars jugaven aquest factor de resistència i de culturització de població molt analfabeta, i com lluitar contra l'analfabetisme no és només aprendre a llegir i escriure, sinó també és a obrir la ment a la resistència, a la lluita, a conèixer quins són els elements que s'estan reprimint com a persona, com a poble. Per tant, això ho trobem en el franquisme, ho trobem també, tothom sempre parla de la clandestinitat i dels partits que estaven a la clandestinitat, lluitant contra la dictadura, d'acord, però també les associacions de veïns, a partir d'un moment determinat, que són el poble, diguéssim, més proper, també juguen un paper molt important, que potser no és d'agafar les armes, no? Però sí que és també de l'educació, de la resistència, del coneixement polític, no? I després ve tota aquesta part que en Jaume ens ha explicat tan bé dels anys ja 80, no? Ja amb una etapa de democràcia i la resistència que s'ha estat fent, i la lluita que tenia i ha tingut fruits que de fet ara encara els tenim, perquè sí que penso que la gent de la PA, per exemple, quan a l'any 10 o a l'any 11 estaven expulsant a la gent de casa seva, que ningú no ho sabíem en aquells moments i que no tenien ni l'opció de la dació en pagament, o sigui, sortien, els expulsaven de casa seva i encara tenien deutes amb el banc, perquè el banc havia sobrevalorat aquells immobles i que políticament en aquells moments tothom semblava que no podia fer res, i el neoliberalisme a la nostra societat, amb el govern d'en Mas, amic dels empresaris, aquest neoliberalisme cruel estava provocant un dolor social i una destrossa social terrible, però hi havia gent també, altre cop, sense ser dirigits per dalt, que d'alguna manera davant d'aquesta injustícia tan flagrant es mobilitzaven per intentar donar suport a les persones que patien aquesta problemàtica, i fins al dia d'avui també amb la PA, amb el sindicat de llogateres, i no només ara a Catalunya sinó també arreu de l'Estat. Llavors aquest sí que és un motiu d'esperança important. Jo hi afegiria que, ja que he posat en dubte o he assenyalat el tall generacional, més aviat en negatiu, la major part de la gent d'aquests moviments, per exemple de la PA, jo conec una mica el de Barcelona i de Gràcia i tot plegat, són gent adolescents, de 18 a 20 anys. Per tant,
amb aquest aspecte dels resistents hi ha el que passa que el sistema o el tombem o sempre se'ns menja. Aquest és el problema. Fer resistents és necessari, fer màrtirs és una mala solució, fer la revolució cultural i econòmica ens ho han explicat fa molts segles, aquella gent que ens ho ha explicat com ho hem de fer-ho. Doncs poder que ens hi posem. A veure, una de les grans fites d'en Sebas Parra era lluitar contra l'analfabetisme polític. I a partir d'això es va tirar endavant la campanya dels Fruits de Nicaragua i es va intentar tirar endavant per aquí també una mena de... Bueno, no eren Sebas Parra, era molta gent, a veure si ens entenem. Doncs es va tirar endavant una campanya perquè les complicacions que hi havia a la societat que repercutien directament en determinats col·lectius, tinguessin la resposta adequada per a aquesta situació, no? I per aquí sorgeix la pah, per aquí sorgeix tot el que sorgeix, no? Diguem-ne així. No? El que passa que ara patim un procés que hi ha una, podem dir, educació política, i no la volia treure fins ara, vinguda a través de les xarxes socials i els algoritmes que aquesta d'això va tirant enrere tota aquesta història de solidaritat, cooperació i tot això que hi ha, no? Diguem-ne així. I a part del que heu dit, jo hi volia posar també una perspectiva de gènere amb aquestes qüestions, perquè crec que és important a tots nivells, en el món de la cooperació i en el món de la societat en la que estem vivint, i posar de manifest també aquesta bipolarització tan gran de gènere que s'està produint entre la població més jove. És a dir, de joves que respecte a la defensa dels drets de les dones, no? Que també hem de recordar que fins al 95 a la conferència de Beijing no es va considerar que eren drets humans, és a dir, els drets humans només eren dels homes. A partir d'aquí hi ha una reflexió respecte a aquesta qüestió i anem avançant al costat de totes les altres lluites, no? Doncs ara s'està produint entre la gent molt jove una bipolarització entre joves que ja no admeten determinades actituds misògenes, masclistes i que se veuen com a persones lliures, i en canvi els seus companys de generació, també molts d'ells, que estan alineats en posicions d'extrema dreta en tots els aspectes, racisme, de gènere, etc., que neguen també la violència masclista, i a més que és una cosa molt i molt negativa, perquè si són sincers i no només abduïts per les teories que corren, però si són sincers s'estan sentint inferioritzats respecte a les dones, i és molt perillós, o sigui, confondre la igualtat de drets, que és el que hem reclamat sempre a les dones, amb que si s'aconsegueix o s'avança cap a aquest nivell l'altra persona se senti inferioritzat en el sentit de que les dones volen estar contra ells, i això també ens diu que qui no sap acceptar la igualtat per alguna cosa és, no? Però que se sentin inferioritzats després com una bèstia ferida que ataca molt, no? I ara en aquests moments estan atacant molt, i també hem de tenir present en el món, si fem una anàlisi del món actual, com les companyes de generació més joves estan tenint autèntics problemes per poder portar a la pràctica i viure a la pràctica sense patir violència aquests drets que s'han conquerit en tant de temps i que al final beneficien a uns i als altres, però que no se n'adonen compte. I per tant, tot el que és la manosfera, que es diu els incels, no? Aquests homes que no volen tenir relacions amb dones i que estan consumint només productes porno des de 9 o 10 anys. O sigui que imaginem-nos de quina manera deuen estar evolucionant mentalment i de quina mena de relacions sexuals i afectives tindran amb els seus companys, companyes, quan siguin una mica més grans, i des de 9 o 10 anys estan empapant dels valors del porno, que són totalment sexistes i violents, no? Doncs aquesta problemàtica, en el moment present, jo crec que també la tenim que analitzar, i hauríem de trobar, si no respostes, si almenys posar-la sobre la taula d'una manera ben sincera, perquè condicionarà les relacions futures i la societat cap a on evoluciona.